El dijous 13 de febrer de 2025 vàrem fer una visita guiada per la Barcelona maçònica. A les 11 del matí entràvem a la Biblioteca Arús, al passeig de Sant Joan 26. La maçoneria té els orígens en les confraries de constructors. Defensa la igualtat, la fraternitat i la llibertat. El franquisme va perseguir la maçoneria assassinant el 20% dels maçons que hi havia a Espanya. Això els va obligar a viure en la clandestinitat i a quedar envoltats d'una aura de misteri. L'estàtua de la llibertat a l'entrada de la Biblioteca Arús. En Rossend Arús, nascut el 1844, va ser un filantrop i un lliure pensador profundament anticlerical i tolerant. El 1866 ingressà a la maçoneria. El 1884 ostentava el grau 33. Va crear la lògia Avant número 149. El 1887, en Rossend Arús va fer el testament per la creació de la biblioteca pública al pis on vivia, aportant un fons bibliogràfic de 24.000 volums. L'any 1939, a fi d'evitar la crema dels llibres, la Junta de la Biblioteca Arús va tancar al públic i no es va obrir fins l'any 1967. L'any 1976 comencen a arribar donacions importants de dirigents relacionats amb l'anarquisme, el cooperativisme i el moviment obrer. L'any 2011, en Joan Proubasta va fer la donació de la seva col·lecció de Sherlock Holmes, una de les més grans del món. Actualment, la Biblioteca Arús és un centre de recerca especialitzat en els moviments socials contemporanis i la maçoneria, adreçada a investigadors o persones interessades en la societat dels segles XIX i XX. Conté més de 75.000 volums. Fotografia trobada a la lògia de Noruega, on hi ha en Roosevelt i l'alcalde de Nova York. Un vas amb els símbols maçons. Espasa de la lògia catalana Avant. Banda de la lògia catalana amb els colors blau i grana. Sortida de la Biblioteca Arús. Dinem al restaurant La Ciutadella, al principi del passeig Lluís Companys. Després de dinar, seguim la ruta. El convent de Sant Agustí. El convent va ser parcialment destruït durant el setge de 1714 i el rei Felip V hi va crear l'Acadèmia Militar de Matemàtiques. L'any 1755 s'hi va allotjar una lògia maçònica. L'ocupació napoleònica el 1808 va significar un punt d'inflexió i de la mà dels francesos les lògies es van escampar per la capital catalana, nodrint-se de les persones progressistes de l'època. Monument La Font del Geni Català, situat al centre del Pla de Palau. Una mica més cap al sud hi trobem l'estàtua que presideix els porxos d'en Xifré, amb un compàs a la mà i altres símbols maçònics. A la paret de la catedral, davant de la seu de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, hi ha una petita finestra, que era la capella dels antics picapedrers, amb els símbols gremials dels constructors medievals, un pic, una roda de molí, un escaire i un compàs. Els maçons es consideren hereus d'aquest gremi, del que van adoptar els seus símbols. Les arrels de la maçoneria es troba en els constructors de les catedrals en els segles XII, XIII i XIV. Si mirem amb detall les pedres del carrer del Bisbe, veurem la signatura que hi deixaven els picapedrers. Reivindicaven una feina molt especialitzada. També servia per a control de la feina feta. La Catedral de Barcelona. La capella de Sant Sebastià, de Santa Tecla i del Cor de Maria, on hi podem veure el compàs i altres símbols maçònics. La Gran Lògia Provincial de Barcelona, situada a la Gran Via de les Corts Catalanes 617. La francmaçoneria és una orde iniciàtica i com a tal es recolza en els ritus. Veiem la Sala Blava de la Gran Lògia Provincial de Barcelona, on hi practiquen els ritus, i la Sala Vermella.